Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, 6è diumenge de Pasqua. Text de l'Evangeli. En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles: «Tal com m'ha estimat el Pare, també jo us estimo. Persevereu en el meu amor. Si guardeu els meus preceptes, persevereu en el meu amor, com jo he guardat els preceptes del meu Pare, i persevero en el seu amor. Us he parlat d'aquestes coses perquè la meva joia sigui en vosaltres i la vostra joia sigui completa. Aquest és el meu manament, que us estimeu els uns als altres, com jo us he estimat. Ningú no té un amor més gran que aquest, de donar la pròpia vida pels seus amics. Vosaltres sou amics meus si feu les coses que us mano. Ja no us dic servents, perquè el servent no sap el que fa el seu senyor. A vosaltres us he dit amics, perquè totes les coses que he sentit del meu Pare us les he fet saber. No m'heu elegit vosaltres a mi, sinó que jo us he elegit i us he posat perquè aneu i porteu fruit i el vostre fruit perduri, perquè qualsevol cosa que demaneu al Pare en nom meu us la doni. Això us mano, que us estimeu els uns als altres». Comentari: mossèn Francesc Catarineu i Vilageliu, Sabadell. A vosaltres us he dit amics. Avui celebrem el darrer diumenge abans de les solemnitats de l'Ascensió i Pentecosta, que clouen la Pasqua. Si al llarg d'aquests diumenges Jesús ressuscitat se'ns ha manifestat com a bon pastor i cep, a qui cal estar units com a les sarments, avui ens obre de bat a bat el seu cor. Naturalment, en el seu cor només hi trobem amor. Allò que constitueix el misteri més profund de Déu és que és amor. Tot allò que ha fet des de la creació fins a la redempció és per amor. Tot allò que espera de nosaltres com a resposta a la seva acció és amor. Per això, les seves paraules ressonen avui. Persevereu en el meu amor. L'amor demana reciprocitat. És com un diàleg que ens fa correspondre amb un amor creixent al seu amor primer. Un fruit de l'amor és la joia. Us he parlat d'aquestes coses perquè la meva joia sigui amb vosaltres. Si la nostra vida no reflecteix la joia de creure, si ens deixem ofegar per les contrarietats sense veure que el Senyor també hi és i ens consola, és que no hem conegut prou Jesús. Déu sempre té la iniciativa. Ens ho diu expressament en afirmar: «Jo us he elegit». Nosaltres som temptats de pensar que hem triat, però no hem fet res més que respondre una crida. Ens ha triat gratuïtament per a ser amics. Ja no us dic servents, a vosaltres us he dit amics. En l'origen, Déu parla amb Adam com un amic, parla amb el seu amic. Crist, nou Adam, ens ha recuperat no només l'amistat d'abans, sinó la intimitat amb Déu, ja que Déu és amor. Tot es resumeix en aquesta paraula: estimar. Ens ho recorda Sant Agustí. El mestre bo ens recomana tan sovint la caritat com l'únic manament possible. Sense la caritat, totes les altres bones qualitats no serveixen per a res. La caritat, en efecte, condueix l'home necessàriament a totes les altres virtuts que el fan bo.